Avui es reuneix l'àrea de coneixement de transplantaments d'òrgans de l'Hospital de la Vall d'Hebron, una jornada de reflexió i intercanvi de coneixements des d'àmbits mèdics multidisciplinars. No, hem avançat moltíssim, no?, en els últims 10-20 anys en tecnologia nova i coneixem força millor, no?, que coneixíem quins són els mecanismes efectors, no?, que desencadenaran que un òrgan s'accepti o es rebutgi, no? Varia força, curiosament, o pot variar força entre els tipus d'òrgans sòlid, no?, que de fet això és una mica les discussions que estem tenint avui, no?, però sí que coneixem quins són una mica, de forma més específica, quines són les cèl·lules, no?, que intervenen a impedir que aquest òrgan s'accepti. L'investigació mèdica sobre el trasplantament d'òrgans físics ha avançat molt en poc temps. Vivim en un moment determinant gràcies a les noves tecnologies i la bioenginyeria. Un aspecte molt important seria la intel·ligència artificial, on aquesta intel·ligència artificial el que ens pot proveir als professionals són d'eines per poder definir patrons basats o en gens o en qualsevol cosa, diguem, de material biològic que puguem definir, no? I d'aquesta manera preveure què li passarà al pacient per avançar-nos a ell, no? Tenir models animals on aquells models animals es permetran als professionals assajar noves teràpies, nous processaments d'aquests transplants per augmentar la supervivència de la població que està sotmesa a aquest tipus de tractament, no? I les tècniques d'imatge, per suposat, perquè la imatge el que et permet és veure, visualitzar dins del cor sense manera no invasiva tot el que està passant dins d'aquest òrgan. Quines millores aportaran els avenços tecnològics als pacients transplantats? De cara a un futur, totes aquestes eines que hem estat parlant posades en la pràctica clínica, el que faran és disminuir els rebutjos, no? El nostre objectiu és d'aquest 30% que sigui un 50% en els pròxims 10 anys. Això seria, per als pacients i per al sistema sanitari seria una cosa molt beneficiosa. I ara estem en una fase d'entendre com d'acurats són aquests biomarcadors, no? És a dir, més enllà d'estudis retrospectius, no?, amb pacients i veure aquesta associació, ara una mica estem en molts d'ells en una fase de validació, no? És a dir, portar-ho a la clínica amb un assaig clínic, no?, i realment mostrar que això és millor, no?, la predicció a temps, que no pas esperar amb les eines que tenim actualment, no? Per tant, és un camp apassionant en el sentit que l'evolució que està succeint és molt prometedora, no?